Clar, és, com a mínim generar els mecanismes, i generar les facilitats, i generar les caixes de resistència, i generar les alternatives. Si no fem ni això, clar, doncs, doncs potser trobem alguna suïcida que sí, que diu, endavant, no? Però potser no és el model. Sí, que sí. Jo només poso, diguéssim, les complexitats, per exemple. Poso un altre exemple. Jo, sí, el que penso és que les complexitats les hem de fer nostres. Nosaltres hem de proposar com ho fem. O sigui, que hem passat o hem de passar ja de l'estadi de què hem de fer a que nosaltres, perquè sigui creïble la proposta, hem de passar al com. Un altre exemple. Que ens posaven, i clar, recordo amb el 9N que ens ho deien a nosaltres, i honestament, en aquell moment tu no tenies resposta de dir... Necessitem algú que faci la gestió, vaig inventar els números perquè no me'n recordo, de les 50.000 urnes i això val 2 milions d'euros, m'invento, però no valien, valien no sé què, hi havia no sé què que valia un milió d'euros. I que et deien, aquest milió d'euros, diguéssim jo, potser sí que trobarem qui ho faci de manera gratuïta, no? Però per fer-ho de manera eficient ho contractarem amb una empresa perquè... Aquest contracte amb aquesta empresa d'aquest milió d'euros, és a dir, jo... Són exemples de que totes aquestes complexitats, ja està, ja ho he dit, és igual, però vull dir que hem de fer la proposta nosaltres, no és només el dels funcionaris, eh? No és només que diguis, vale, en necessitem 20.000 per fer el referèndum i si els 20.000 primers no entren, que jo crec, estic d'acord amb tu, això passarà, eh? Vindran els 20.000 segons i ja està, no passa res, però que hi ha tota aquesta sèrie de qüestions, no? I molta gent que tot i que l'estat el nivell de consciència hagi augmentat molt, a mi és un tema que em preocupa, és a dir, el moment on això, diguéssim, on hagis de fer el salt endavant, val? Vull dir que hem de fer feina aquesta. Serà complicat, però serà el compromís que hem adquirit tots, no? Crec, penso. Sí, només dic que hem de fer una... Hem de deixar de dir que volem fer la RUI, això ja està clar. Ara hem de dir com s'ha de fer. Se discutia si era consulta, si era, què va ser després de consulta, no era consulta, era, com li van dir, procés participatiu, bueno, totes aquelles pantalles, no? I trobaves gent amb molt bona fe, no? La gent, no? Que tothom, ja tenim a tots els municipis i tal, en plan, i com se farà això, no? I la gent deia, bueno, no ens ho diuen, però ho tenen tot lligat, no? Saps? Aquesta sensació. I jo crec que la gent segueix pensant això, diu, aquests de Junts pel Sí tenen un full de ruta que deu ser l'hòstia, no? Clar. I no ens ho diuen perquè això no es pot explicar, no? Però això està tot lligat, i ja està tot, no? I clar, sí que això a nivell de carrer hi ha una certa despreocupació, jo crec perquè no s'és conscient de que el més calent està a l'aigüera, no? Jo crec que no, que es pense que realment... Però clar, a mesura que te vas com apropant, no? I nosaltres, clar, com a CUP, com tenim l'input de la gent que està al Parlament i no? És més proper saber que... Doncs te poses les mans al cap, realment, i dius... Potser, no sé si s'hauria d'intentar o és lliure la mà total, intentar obrir espais on parlar això, perquè donat que no hi ha aquest... Ara mateix això no s'està produint a altes esferes, per dir-ho d'alguna manera, no sé si seríem capaços com a CUP d'obrir un espai ampli on traçar aquest full de ruta que no està escrit. No sé si et refereixes a això... Perquè com a CUP, el que no podem fer com a CUP, no, és allò, muntar nosaltres tot el xiringuito, bàsicament perquè després tampoc dependran de nosaltres posar-lo en marxa. No? No, em refereixo a la proposta gairebé, entre cometes, tècnica per habilitar la desobediència. És a dir, ell deia una caixa de resistència. Sí, sí, però una caixa... Sí, però una caixa de resistència per una acció desobedient d'aquest estil, no sé, què són? 150 milions d'euros? No ho sé, m'ho estic inventant, eh? Sí, sí, bueno, ja... Sí, però no em referia tant a un debat tan polític, políticament crec que no hi ha... Sí, però que no és el mateix una vaga d'una empresa on hi ha 50 treballadors i has d'habilitar una caixa, que ja és molt calés, diguem-ho així... que no preveure, i això sí que ho deia alguna gent, que no preveure doncs, a nivell legal, és tota la seguretat que tu hauries de donar, no? El nivell de consciència de la gent està aquí, però per fer una desobediència massiva que comporti un acte, un xoc frontal contra l'Estat, doncs jo crec que encara estem allà una mica al límit, diguem-ho així, que sí que podem, i com que estem en el moment que estem, s'ha de fer, i hem arribat a la conclusió tots plegats de que s'ha de fer, però que en tot cas hem d'habilitar, i és responsabilitat també nostra, donar aquesta seguretat a la gent que està al límit i que diu, va, vull fer-ho, doncs no, sí, escolta, tenim
una caixa de resistència de 200 milions d'euros, no et preocupis, passarà això, no? Quan l'Estat, no sé, comenci a actuar de debò, encara no ha començat el tema de debò. No volia explicar. També hi ha una part que sempre li ha dit, vull dir, hi ha d'haver un pla, no?, per fer això, però abans d'aquest pla, abans d'aquesta desobediència més o menys massiva, que és una rull, no?, que és, hi ha d'haver microdesobediències i hem de ser exemplaritzats, vull dir, què espera la gent? Ens va fer la xerrada l'altre dia i ho deia, no? I va vindre un del SAT i ho deia, clar, la gent, tio, com a càrrec polític, te demana un plus més de responsabilitat que, una, que un funcionari que està allí. Jo crec que els càrrecs polítics, en principi, haurien de demostrar, diguem, haurien de ser diguem, exemplaritzants en aquest sentit, vull dir, no sé si a Berga o a Soriguera o on sigui, no? Però sí que crec que cal que abans d'això hi hagi una visualització pública de que hi ha una desobediència que s'està començant i que és possible i que més qui la fa és qui més, que és més responsable de fer-la, no? Perquè si no, tu ets un funcionari, mira, fica't allí i igual te passa alguna cosa. I tu què fas? No, jo estic aquí. No, jo crec que nosaltres precisament, no, tampoc no cal que s'immolin, no? Tampoc. Però sí que hi ha d'haver una mica de desobediències prèvies o una mica exemplaritzants. Perquè si no, com vas amb algú a dir-li no, que jugui el seu coll quan tu no ho estàs fent, no? Jo penso que és complicat. Llavors, jo sí que crec que hi havia un pas previ amb aquest pas gran, perquè esteu parlant ja de la desobediència a nivell, diguem-ne, màxim de moltíssima gent. Però jo penso que el que deia abans l'Ester, si mirem la història, sempre tot comença per petites desobediències o alguna desobediència que acaba amb una gran desobediència, no? I que aquesta gran desobediència, que és una rui, que es fica molta gent a desobedir una llei, que això, diguem-ne, ja és gairebé inabastable per l'Estat, perquè quan hi hagi 20.000 persones o 30.000 o 40.000 encausades, això ja és un problema gegant. Prèviament a això hi ha un altre problema petit, que són aquestes petites desobediències que penso que han de ser exemplaritzants. I hem d'acceptar que pillarem. Vull dir, hem d'acceptar que els nostres electes, que els nostres representants, que la gent de les assemblees de la CUP, pillarem, i quan jo crec que quan siguem conscients, que suposo que ja ho som, però siguem, tinguem la consciència pràctica d'això, doncs potser també, però aquí hi haurà molta gent que se l'enduran per davant. I això no com a, o sigui, no com a per posar por, sinó com a estat de consciència, no? de qui ens estem enfrontant i per què, no? Que aquest també és un element que en teòric tots ho plantegem i llavors comencem a dir, ostres, com a electe, uà, però jo tinc plaça de professora i tal, i perdré la plaça de funcionarial, i guai. Jo crec que tenim un petit exemple, cutre si voleu, però que és bastant exemplificant, que és tot el tema de la crema de fotos del rei, no? de fa uns anys a Girona. Pues allò és un exemple d'una petita lluita que comença amb dues persones, que s'extén per arreu, que hi ha dues persones que pillen i que estan a Estrasburg ara mateix recorrent, però ells pillen i s'emporten la multa. Hi ha altres que són absoltes per la retirada de denúncia de la Fiscalia a l'Audiència Nacional per la pressió que es fa, i hi ha moltes altres que no són ni jutjades i que cremen fotos del rei. Clar, això hauria pogut sortir malament i estar tots entrampats amb el tema, però es va fer enrere l'Estat, no? en aquell cas. Ara, dues persones van ser condemnades, un altre li van fotre una multa de no sé quants milers d'euros a València i a Mallorca. Els altres... Clar, és el joc, i jo crec que hem d'assumir que n'hi haurà que pillarem fort. I... Sí, però aquests 1.500 poden generar l'efecte suficient de compromís dels altres 30.000, i si no, com a mínim, doncs allò de mirar, almenys hem sortit a jugar-la, no? I hem fet el que hem pogut, no? Sí que és evident que els càrrecs electes de la CUP hem d'assumir que pillarem, però és diferent, és a dir, ho assumiràs personalment, diràs, molt bé, pillarem, quedaré sense feina, perquè per exemple és un dels conflictes, com a mínim per les comarques de Girona, que sortia amb tot el tema això de la desobediència, els requeriments per les mocions de suport a la declaració del 9-N. No, de dir, hòstia, clar, tenim aquest i aquest que són alcaldes, que políticament molt bé, que per ells els podran inhabilitar d'alcalde, però són funcionaris. I es quedaran sense feina i d'això, no? És molt diferent de dir, d'acord, jo assumeixo que pillo, però sé perfectament que ja hi ha una xarxa estructurada i pensada de suport, una mica tornem al mateix, no? De dir, d'això, que dir, no, pillo i em trobaré allà de dir, bueno, sí, guai, ja m'he sacrificat per la causa, però on no entres res a casa meva, no? Una mica en aquest sentit.
una mica amb línia el que anem repetint, eh? Vull dir que primer hem de començar a pensar molt bé de com ho fem, de com articulem aquesta mega caixa de resistència o el que faci falta i com donem, com trobem la manera totes aquests altres possibles entrebancs, diguem-ne més logístics, com els podem, tot això, això considero que és un debat que ens hem de posar ja. No posaré com a exemple de lluita, que és, això és un debat polític, però sí que com a exemple com han creat unes xarxes en paral·lel de suport, d'acollida i de salvar la vida i no en flotador les persones que són inhabilitades, que perden les places, han generat una estructura econòmica superpotent, no? És a dir, que tenim exemples bastant propers que ens donen certs elements que podríem utilitzar, no? És que penso que també, potser m'he expressat malament, no vull dir que els carrers lletres del Covell hagin de ser màrtirs, que els màrtirs els tenen els cristians, no? Jo en principi cristià no ho soc, però sí que hem de tindre el que diu vosaltres, una xarxa que permeti, o sigui, no s'ha de dir llança't al buit, sinó llança't, però tens aquí una cohesió, ni que sigui grupal, no? Amb la mínima, que t'ajudi una mica a que no estiguis sol, a que tot això formi part d'una lluita col·lectiva, que es vegi com una cosa col·lectiva, perquè si no tampoc, hem de crear màrtirs i molt la gent tampoc no té aquest sentit. Només aclarir el tema de la inhabilitació perquè no pensem, o sigui, sí que pots tenir uns problemes, però no en posem més dels que dona l'article, perquè l'article 410, que és la desobediència a l'autoritat judicial, que és el que estem dient quan no s'atén, no, aquest tipus d'allò, preveu una pena d'inhabilitació especial, no absoluta, és a dir, que tu perdràs segur aquell càrrec, aquell, i no podràs ser mai més segurament regidor, no? O el que sigui, però això no t'inhabilita, per exemple, per seguir sent funcionari o mestre o... El problema és que si tu tens antecedents penals és una causa de pèrdua, o sigui, podríem buscar les voltes... Jo, bueno, penso que ja en sentències, sobre això podem discutir, però hi ha sentències, és a dir, jo que es perd la condició, jurídicament no és tan així, digui de càrrec electe, però tu, si tu en el seu dia ets funcionari de Correus, per dir alguna cosa, en principi no t'han de fer fora de Correus. No, però... Especial, eh? Mestres especials. Si posa absoluta, llavors, adiós. Sí. El problema és que, bueno, tot com això, tot, res d'això és concret, no, però només que el perdó a la condició de funcionari, el d'estar condemnat al delicte és una causa de pèrdua a la condició de funcionari. És a dir, jo que crec que no és així automàtic. Jo crec que t'haurien d'obrir un expedient per fer-te fora del cos, no, i bueno, no crec que podria arribar. En tot cas, jo estic... No, bueno, però és veritat que a més te podries acabar, és a dir, que només és un delicte d'incomplir, però clar, si comença una cosa molt reiterativa, bueno, pot acabar en algo pitjor, està clar. Jo el que volia dir és que, bueno, estava d'acord amb la cosa aquesta de per una banda, ser conscients de que hi haurà conseqüències i represàlies jurídiques sobre les persones, això està clar, i de l'altra, clar, suposo que es posa en valor, no?, aquella part de patiment o de sacrifici personal, a posteriori, no?, ho pots valorar en proporció a l'objectiu que s'ha assolit. Clar, si això ha de valdre la independència, suposo que de voluntaris i voluntàries en sortiria uns quants. Si tu creus que, clar, ha d'acabar amb 1.500 o no sé quants, és igual, persones, no?, empresonades, i ha de seguir, i la resta del país ha de seguir igual, no?, i no ha de passar res, realment, no?, el que passa és que, com que això només ho podrem veure a posteriori, és el problema, no? Suposo que haurem de mantenir-nos en la incertesa i de crear, doncs, aquesta xarxa que dius tu de suport, però jo insistiria en intentar apretar, de dir, bueno, però què anem a fer? No? Perquè sí, vale, nosaltres penso que és una de moment és una desobediència simbòlica, la nostra. És simbòlica primer perquè estem en el pla simbòlic, quan comença a materialitzar-se en desobediències, no vaig a declarar, no vaig a requerir, no vaig a no sé què, es va traduint, se va començar a traduir en algunes condemnes, en algun, no?, penals, però no deixarà de ser simbòlic, perquè en nombre, no?, i per qui som, seguirà dins del conjunt de Catalunya, seguirà sent simbòlic, si no aconseguim o contagiar la resta de grups, o bé perquè tenim un full de ruta tan clar
que diem, bueno, és igual, nosaltres aquí ja posem aquesta part, mentre que anem cap allà, perquè si no aquí l'únic que farem és de pringat. Jo penso que el tema aquí és com fem que la resta del consistori estigui d'acord. Perquè clar, vosaltres esteu governant, però els que som, estem sols, com fas perquè aquests altres que et miren com si fossis un extraterrestre t'acabin per veure com que és realment el que hem de fer? Si quan presenten l'EDP o el sense por, l'EDP d'educació, sense por i tal, tots voten en contra. En el nostre ajuntament va votar Esquerra i Ciu en contra de sense por i el PSC es va abstenir. O sigui, coses al·lucinants, de bojos, no? Que aquestes coses, com fas que l'altre ens acompanyi, no? A veure, jo penso que nosaltres hem de fer la nostra, hem de tenir el nostre full de ruta, evidentment, i hem de complir-ho fins al final. És el que ens hem compromès una mica entre tots plegats, no? Alguns tenim més sort o tenim més capacitat per poder fer-ho perquè ja no tenim càrregues familiars i la gent jove sí que té aquestes càrregues familiars que a vegades són difícils de compatibilitzar, no? Però sí que ho hem de fer, no tenim més remei que nosaltres com a mínim ser allà davant i fer-ho. Ara tenim la nostra organització interna que hem de vetllar perquè tot això funcioni i sigui el màxim de bé per tothom i per un altre cantó, com fem que els altres ens segueixin en aquesta desobediència? Com fer-lo seguir en aquesta desobediència? No, ja arribarà un moment, ja ho farem, ho hem de fer tots plegats. I així estem constantment, jo no sé què us passa a vosaltres als ajuntaments, però el nostre consistori, molts consistoris de Girona, en què no tenim, que som un o dos, n'hi ha un que ho han aconseguit, però es passa això, no? De que la resta està no, ja des de... I en la 24-2015, per el que fèiem nosaltres el que hem fet, que hem aconseguit fer una taula d'habitatge i partir-la a trossos, no? I tot fem la 2007 i estem discutint aquest tema, com, vaig presentar una moció pel tema de subministraments, com que és una taxa, no és una tarifa, no poden tallar l'aigua per aquest tema, bueno, fer aquestes coses, aquestes escletxes que vas trobant perquè realment es pugui aplicar la 24-2015, però tens tota la raó que nosaltres des de que vam entrar l'any passat estem empujant per el 24-2015 i no s'havia fet res fins que es va suspendre. Doncs aquí sí, ara ens reunim la taula d'habitatge i mirem de reconduir el tema, no? És aquestes petites desobediències que quan no ens podem permetre solucionar la vida de no sé, de 10 o 15 persones del municipi o 20 o 25, depenent, no? Però a nivell general és molt més complicat. Però bueno, hem de desobeir, sí, com sigui, jo. És l'única alternativa que tenim, com de solució de país i solució com a transformadora d'aquí a no sé uns quants anys. Però no esperem que sigui aviat. El vermut. Agafa el vermut.